Avui venim al Teatre Municipal per fer una miqueta de balanç del que ha estat aquesta 27a edició del Festival de Jazz Costa Brava de Palafrugell que hem tingut en aquest passat cap de setmana, com és habitual, coincidint també amb el festiu del 12 d'octubre. Per comentar-ho tenim amb nosaltres l'Agustí Fernández. Bon dia, Agustí, gràcies per atendre'ns. Bon dia, Rubén. Com dèiem, aquest dimarts, dia 12, es tancava aquesta 27a edició que venia després d'un any d'absència, que per tant, d'un any complicat com és el de la pandèmia, aquest any amb unes actuacions també de caire internacional, que és el que també denota un tret característic del Festival de Jazz Costa Brava. Quina és la valoració global que feu des de l'àrea de cultura com a organitzadors d'aquesta edició del Festival de Jazz? Doncs, Rubén, la valoració que fem del Festival de Jazz d'enguany és doblement positiva pel fet de la resposta que hem tingut del públic. Hem exhaurit pràcticament les entrades de tots els concerts i també molt contents de poder retomar el Festival de Jazz aquí al nostre Teatre Municipal després de l'edició de l'any passat, que va ser com una mena d'impàs on van fer tots els concerts degut a la situació de la pandèmia als ametllers. Per tant, tornar en plena al teatre ens ha encantat. Ens ha faltat el plus aquest de la característica del nostre Festival de Jazz de poder fer els concerts gratuïts a Plaça Nova, però amb la il·lusió i les ganes de que segurament l'any que ve podrem recuperar aquest espai de Plaça Nova, d'obrir el Festival de Jazz a tothom. Les actuacions, la majoria eren aquí al teatre, n'hi va haver alguna al pati de Can Genís, no? Però totes en espais tancats per controlar l'aforament, no? Que és una de les màximes que tenim des de que la cultura ha pogut reobrir en temps de pandèmia. Com ha anat precisament aquests aforaments? Esteu contents amb la resposta del públic també en aquests concerts que heu programat? Estem, com deia abans Rubén, més que contents perquè la resposta del públic ha sigut molt bona. Excepte un concert hem fet el sold out, hem exhaurit les localitats, no només dels concerts del teatre, sinó també de les diferents activitats. El concert que et referies de Can Genís amb l'Epic Cigant, l'aposta que fem ja des de fa molts anys de col·laboració amb el col·lectiu Nosa i Can Genís, que també van plenar, i les dues activitats que vam dur a terme a la biblioteca amb els companys de la biblioteca, de l'espectacle Ja s'han quit i de la presentació del llibre Swing d'en Rafael Vallbona. La resposta ha sigut boníssima. Això ens està demostrant que tenim un públic fidel, que l'aposta del Festival de Jazz està més viva que mai, i per això aquest any volíem fer com una miqueta de tornada a la normalitat amb figures destacades del món de jazz, i vam poder finalment portar en Roberto Fonseca, el pianista que havia estat el director artístic de Buena Vista Social Club. El vam poder finalment dur a terme el concert, donat que l'any passat el vam haver de cancel·lar perquè no el van deixar sortir de Cuba. Precisament aquest concert va ser un dels destacats, no? Podríem dir els cap de cartell. També hi havia el CMS Trio, per tant un cartell amb molt de renom, no? La locomotora també en un dels darrers concerts, no sé si és el darrer que ofereix aquesta formació, i que per tant també ha estat un dels caps de cartell, no? D'aquest festival de jazz. A nivell d'entrada ens has dit això, que llevat d'un els altres sold out, la gent s'ha esperat a última hora. Comptau ja amb reserves amb antelació? Com ha anat en aquest sentit? Com ha estat el comportament del públic? Doncs el comportament del públic suposo que és una tendència i una inèrcia que hem agafat malauradament durant aquesta pandèmia, que la gent s'ha esperat molt a última hora per adquirir les entrades, perquè donada la situació mai saps el que... I la gent no va amb gaire antelació, i fins a fa una setmana i mitja abans de començar el festival la veritat és que estàvem una miqueta espantats per la poca recepció que hi havia del públic, però en els últims 4 o 5 dies abans del festival van començar a arribar les reserves, i al final és això, és poder penjar el cartell de sold out de 3 exhaurides en pràcticament tots els concerts ens emplena de goig, i de seguir treballant. I també hem copsat, ara que puguem quantificar i també més veure al públic
com que s'han de fer les reserves prèvies per internet, saber la procedència de la gent, ens sobta molt que la gran majoria del públic que tenim al Festival de Jazz és gent de fora de les nostres fronteres, i això ens fa veure que tenim un ressò més enllà de Catalunya, i per això seguirem treballant perquè el Festival de Jazz de Palafrugell, el Festival de Jazz Costa Brava, continuï sent i cada vegada més un referent al món del jazz. Aquest també és un dels aspectes positius i que busqueu també, atraure públic no només d'aquí de Palafrugell, sinó també de fora del nostre municipi i fins i tot del nostre país, com comentaves. Una de les, no sé si novetats, però sí que hi heu posat èmfasi aquest any, és el tema dels abonaments, no? Perquè la gent, doncs, que això, amant del jazz, pugui gaudir de 2 o 3 concerts per un preu també més reduït. No sé si és novetat i com ho valoreu de cara a properes edicions, si també ho contempleu de continuar-ho fent. De fet, Rubén, és una cosa que hem recuperat que ja havíem fet, i és el fet de que dels 11 espectacles o activitats que hem fet del Festival de Jazz, tan sols 5 eren de pagament, i sí que, com deia abans, des de ja fa 4 o 5 anys sí que hem encetat la fórmula de l'abonament, que permet al públic fidel del jazz poder assistir a tots els concerts a un preu molt més inferior del que realment li costaria comprar concert per concert. I la veritat és que ens han funcionat, i això ha permès que veiem les mateixes cares pràcticament cada dia. És a dir, gent que ha comprat l'abonament per 3 concerts, però que a més agafava les entrades pel concert gratuït. És una manera, creiem, que ens funciona molt bé de fidelitzar el públic, de que la gent amb antelació, esperem que canvi la inèrcia, que amb prou antelació ja reservi aquell cap de setmana de venir a Palafrugell perquè sap que hi ha actuacions. És una manera de desestacionalitzar el període vacacional i sortir del famós juliol i l'agost, i és un públic que ens ve aquí, que ve a Palafrugell, que resta aquí durant 3-4 dies i que realment sopa, dina i s'allotja a la nostra vila, i crec que és un punt que hem de continuar treballant. Doncs amb aquest balanç positiu d'aquest 27è Festival de Jazz Costa Brava, ara s'ha fet la valoració, no sé si hi ha gaire temps per descansar, Agustí, o ja esteu treballant en la propera edició, perquè això, com que dèiem, tenim o porteu noms internacionals, suposo que s'ha de treballar amb molta antelació, no? Tota la raó del món, Rubén, hem de treballar amb força antelació, i també estem començant a treballar amb una de les produccions que ens fa sentir més contents i que la gent s'espera, i que també any rere any hem fet el sold out, que és la producció del Jazz and Rush, on combinem la música del jazz amb el vi i el menjar. Estem treballant i estem donant voltes a veure quina fórmula fem de cares a l'any que ve, que esperem i desitgem que per fi puguem retomar aquest Jazz and Rush que ens encanta i que sabem que la gent s'espera. Doncs així ho esperem. En tot cas, encara queda molt per allà, per arribar a la 28a edició. En tot cas, doncs, Agustí, gràcies per atendre'ns avui aquí al teatre, per fer aquest balanç que, com dèiem, més que positiu d'aquesta 27a edició. Moltes gràcies, Agustí. Gràcies a vosaltres, Rubén, per ser-hi sempre fent costat.